estar amb tots vosaltres de nou per a contar-vos més coses de lliçons de llengua valenciana, especialment dirigits a distingir el valencià del català i tractar els catalanismes actuals de la llengua valenciana. Avui anem a fer un resum, un programeta, un capítol curtet. Anem a tractar només de dues paraules i són dues paraules molt interessants que estan en boca de tots els actuals mitjans de comunicació perquè el català, com sabeu, està substituint el valencià i aquestes dues paraules són molt significatives en la llengua valenciana per a tindre-les present. Anem a tractar de la paraula avant i la paraula triar. Dos paraules molt valencianes que estan sent substituïdes actualment per el dialecte barceloní català, que és el que sabeu que està des de 1983 ensenyant-se en les escoles i és l'oficial de l'administració valenciana i dels mitjans de comunicació valencians. La paraula avant és la correcta en valencià. N'hi ha un dit en castelló molt famós en tota la contornada de Castelló de la Plana que ells diuen anem a fer això i avant. I avant. En el meu poble n'hi ha una fàbrica de mobles que se diu passe avant. Avant vol dir adelante i està sent substituïda per una paraula que no és valenciana, que és barcelonina, que és catalana i que és endavant. La correcta és avant, la incorrecta endavant. Per desgràcia, el Villarreal Club de Futbol, que està en una contornada de Castelló i de la Plana, en la que sempre s'ha caracteritzat per dir la paraula avant d'una forma identificativa de la seva contornada, doncs el Villarreal, per a vergonya de tots, té com a lema endavant, la paraula barcelonina, la paraula catalana que està de moda en tots els mitjans de comunicació. No, endavant no és correcte. La paraula valenciana de sempre, de tota la vida, la que ha tingut significació plena i correcta, és avant. Avant, que significa adelante. I endavant és barceloní. Significa el mateix, però no és la paraula que hem d'utilitzar els valencians. Dit això, anem a per una segona paraula. Triar. Triar és la paraula correcta valenciana per a dir escoger. Jo trie entre un color, entre verd i blau. Trie el blau. Trie el blau perquè és el color del cel, que és on està el nostre pare etern, i quin millor color que el blau del cel per a representar-me. O trie el verd perquè ame molt la naturalesa i molt millor que el verd per a representar tot l'ecologisme no n'hi ha un altre color. Triar entre una cosa i altra és escoger en castellà. Pues resulta que les noves modes dels mitjans de comunicació i per la implantació del català, del dialecte català barceloní en les escoles i en tota l'administració valenciana, ara estan ficant de moda escollir. Escollir, que és un catalanisme que té el català, un castellanisme que té el català, perdó, que la trauen de la paraula escoger i que en valencià no s'ha dit mai. En valencià sempre s'ha dit triar. Per tant, la segona paraula és la que tenim que tindre en la nostra ment correcta, triar
és escoger en valencià i la que no hem de dir és escollir. Escollir és incorrecte. Cal dir triar. Bueno, aquestes són les dues paraules d'avui. Anem a fer el repàs. La paraula avant és la correcta. La paraula endavant no és la correcta, és la barcelonina. I la paraula triar, para escoger en castellà, és la correcta en valencià. I escollir és la incorrecta i la que estan intentant ficar ara de moda per a substituir la valenciana triar. Dit això, estimats amics, ja estem en estiu. Jo m'he ficat una corbateta de color taronja que en les vostres imatges pareixerà que és grogueta i que representa el calor que estem tenint en aquest estiu. Espero que vos refresqueu també en la platja, en la piscina o en un riuet d'aigua clara que ne tenim encara els valencians per sort en alguns poblets molt bonicos, i que ho passeu bé. Moltes gràcies. Me despedís de tots vosaltres. Josep Lluís Ferri i Aguar per a Valenciana Televisió, capítol 6, capítol 6 de lliçons per a distingir entre valencià i català. Adeu.